Sortiran a l'atac, però sense caure en la precipitació perquè hi ha 90 minuts en joc per endavant. Els jugadors del Terrassa s'han conjurat per capgirar l'eliminatòria a Linares i està dilluns en el sorteig que es farà a Madrid. Un gol forçaria la pròrroga i marcar-ne dos els donaria un avantatge pràcticament definitiu pel valor doble en camp contrari. El tècnic Miqui Carrillo confia en l'equip i recorda els resultats aconseguits en els últims desplaçaments per passar a la següent ronda. Tinc confiança en l'equip i el que em preocupa és que l'equip jugui igual que el diumenge. Si l'equip és capaç de jugar igual que el diumenge i fer-ho bé, doncs bueno, jo penso que tindrem opcions perquè penso que allà vam ser superiors. És un equip complicat, és un bon equip, és un camp que hi ha molta afició, però això és futbol i és futbol de veritat. No? Estem treballant fa 10 mesos per jugar un partit d'aquesta índole. Hem de guanyar i es guanyen de moltes maneres. No? Hem de ser solvents defensivament, hem d'atacar, hem de tenir ocasions, hem de ficar a dintre. I d'aquests 5 partits últims que hem guanyat, 4 ens val per passar. Un dels capitans de l'equip, Jaime Fuentes, considera clau avançar-se en el marcador. Me imagino que el partido allí va a ser totalmente diferente, más que nada por el ambiente, que sí que es verdad que no juega la afición, pero bueno, eso, bueno, ellos supongo que se animarán, hay más al ataque, no estarán tan cerrados como aquí en casa, pero bueno, la intención de Terrassa es la misma, salir a jugar, intentar ponernos por delante, que sería muy importante, y ir a por la victoria. La plantilla del Terrassa fa una crida a l'afició veient que no hi ha massa interès per omplir l'autocar que s'ha muntat per viatjar a Jaén. Els viatges que puguin anar, que vinguin, que penso que l'equip es deixarà animar perquè el Terrassa pugui continuar endavant. Sabemos que es un viaje complicado, un viaje largo y difícil por el fin de semana y tal, pero bueno, nada, el equipo va a dar todo, va a intentar llevar toda la ilusión a la afición, a una ciudad que se merece estar mínimo en segunda B. Josep serà l'única baixa que tindrà Carrillo per aquest partit. La recuperació de Bataniró serà molt important per a la construcció del joc del Terrassa i tot apunta que serà titular a la medular del camp. Pràcticament la resta de l'11 titular no canviarà del que va jugar diumenge a l'Olímpic.